El meu país és tan petit que quan el sol se'n va a dormir mai no està prou segur d'haver-lo vist. Pots fer-nos un resum del que ha sigut la trobada? La trobada està sent, perquè encara estem en ella, està sent un dia de festa, un dia on la gent veu que no està soles, que a lo millor a vegades en la seva escola pensa que som encara 2, 3 aules, som poqueta gent, però no és així. Hi ha moltíssima gent que està defensant el tema de l'ensenyament en valencià, que a més el creu, que està treballant per a que l'ensenyament en valencià isca endavant, que siga un ensenyament en qualitat i que siga un ensenyament de futur. Tal com en aquesta trobada, n'hi ha 11 trobades més al llarg de totes les terres valencianes, que avui mateix, per exemple, hi havia una altra en Sueca, que abarcava la comarca de Ribera. Hi ha molta gent al llarg de totes les terres valencianes, com dic, que està fent el mateix, que està apoyant el tema de l'escola en valencià, i nosaltres som uns més d'ells. Això no s'ho esperava ningú. La quantitat de gent que ha parlat per així, això és inexplicable. Calculé que seran més de 10.000 personas las que han vingut. La celebración para mí ha sido un día muy bueno, inclusive al principio, y lo único que siento es que no se haga esta fiesta todos los años aquí en Puzol. ¿Usted qué piensa de que se enseñe a los niños en valenciano en las escuelas? Hombre, yo te puedo decir, yo soy de Albacete, mi mujer es andaluza y mis hijos son valencianos, entonces realmente deseo que los niños pues aprendan el valenciano, porque yo vivo en Valencia, llevo ya 20 años y la verdad se ha dicho, yo vivo en Valencia muy a gusto, estoy muy contento aquí en Puzol, y si algún día me tuvieran que decir tienes que cambiar de pueblo por necesidad de trabajo o lo que sea, me costaría mucho trabajo el cambiarme de pueblo, porque Puzol me agrada un montón. Què et pareix l'ensenyament actual valencià a les escoles? Pues encara que no sé si sóc la persona més adequada per a contestar a aquestes preguntes, pues a mi des de l'ego estic completament d'acord en conforme van les coses i en fi, estic content en l'ensenyament que porta el meu fill en aquests moments. Veus interessant i positiu aquest tipus d'actes que es fan per a celebrar o defensar la llengua valenciana? Sí, ho trobo interessant, ho trobo positiu i ho trobo completament necessari. I és més, crec que devien de fer algunes coses més inclús, si pot ser. Home, està bé, està de cine per la gent que faci, no sé, que expressen el que volen i donen la seva opinió i la forma de parlar, no? Estar d'acord en un idioma o en una forma d'una llengua. A l'escola parles en valencià? Sí. T'agrada vindre a aquest tipus d'acte? Sí, molt. Estàs passant bé? Sí. D'on eres? De l'Eliana. T'agrada parlar valencià a l'escola? Sí. I què tal, com t'ho estàs passant així a Bé. Bé, se passa molt bé. Com està el panorama del valencià a les escoles actualment? Pues el panorama està molt bé i quan un veu una trobada d'escoles en valencià com la d'avui de Puzol, veu que està molt fort, que està molt sa. Aquí avui hi ha 10.000 pares, professors, educadors, xiquets i xiquetes, no més de 4 comarques, València, Horta, Camp de Túria i Camp de Morvedre. Una part estupenda, popular.
vos ha paregut tot el que s'ha realitzat així en Puçol? Molt bé, molt bé. I de tot el que haveu assistit, què és el que més vos ha agradat? No, la participació de tots els xiquets i tot. Molt divertida i molta gent i tal. Home, són coses diferents, a mi m'ha agradat tot. Ir a l'ASO és molt animat i molt divertit, però bé tot perquè estem tots junts i se passa bé el dia. Muy fenomenal, està de categoria, s'ho han passat molt bé. Què és el que més t'ha agradat de tot? Pues en realitat tot, els tallers han estat molt bé i bueno, s'ha sigut el final de la festa a top. Tot, en especial el cercavila del matí. Destacaria? No, lo que t'ha dit, que ha faltat una miqueta d'ambient per ells. No sé, o ha sigut que jo no me n'he donat molt, però vaja, que prou bé. Això. El Carraixer? El Carraixer? Sí. I què penses de l'ensenyament en valencià per als xiquets? Pues que estava molt bé, que ja era hora ja. Ja era hora que ensenyaren el valencià, que no sabien parlar-lo. A mi pareix molt bé. És un superclasse d'acord. Pues bé, que esté d'acord i vulga, n'hi ha llibertat d'expressió i d'ensenyança. Me pareix molt bé, la meva filla va en valencià, aunque nosaltres parlem el castellà, jo no sé parlar molt bé, però m'agrada molt que ella aprenga. Perquè cal que naixin flors a cada instant. El meu país és tan petit que quan el sol se'n va a dormir mai no està prou segur d'haver-lo vist. Diuen les velles sàvies que és per això que torna. Potser sí que exageren, tant se val, és així com m'agrada a mi. I no en sabria dir res més. Canto i sempre en sabré, malalt d'amor pel meu país. El meu país és tan petit que des de dalt d'un campanar sempre es pot veure el campanar veí. Diuen que els poblets tenen por de sentir-se sols, tenen por de ser massa grans, tant se val, és així com m'agrada a mi. I no en sabria dir res més. Canto i sempre en sabré, malalt d'amor pel meu país. El meu país és tan petit que sempre cap dintre del cor, si és que la vida et porta lluny d'aquí. I ens fem contrabandistes mentre no descobreixin detectors pels secrets del cor. I és així com m'agrada a mi. I no en sabria dir res més. Canto i sempre en sabré,